has d'arribar i és el teu destí. Però no forcis gens la travessia, és preferible que duri molts anys, que siguis vell, aprofundeixis l'illa, ric-te tot el que hauràs guanyat fent el camí, sense esperar que et doni més riquesa. T'ha donat el vell viatge, sense ella no hauria sortit, no. I si la trobes, pobre mesquita que t'hagi enganyat, sabi com t'hauràs fet, sabràs el que volen dir les Ítaques. Quan d'allà que es diu que és un